el Xavi, abans de treure el sensor de dins de la llera del riu, neteja perquè hi ha hagut molta baixada de materials a sobre del sensor. Ara treurà brancada i fullaraca que estigui a sobre del sensor i el manipula. Per poder estirar el cable. Ara que agafes, Xavi, què és això? És l'endoll per endollar el cable. Per poder treure les dades. No el pots treure fora com els altres? No, sí, està dintre. Sí, es pot treure, però està pensat per si es pot fer sense treure, el millor també.